Els Amics de les Arts han tret nou disc i jo sóc feliç. A veure, en realitat el van llançar el dia 18 de setembre, és a dir, fa 12 dies. Però mai és tard quan s'hi arriba. El disc es titula El senyal que esperaves i és al·lucinant. Jo la veritat és que no puc triar entre els àlbums dels Amics de les Arts, però no sé, porto escoltant-lo en bucle des del dia que va eixir i fins i tot des d'abans, perquè durant mesos van anar traient-ne senzills. A veure, a mi m'agrada molt els Amics de les Arts, m'agrada molt aquesta banda, perquè conten una història amb cada cançó. Les lletres no solen ser abstractes, no has d'anar ahí intentant desxifrar què volen dir-te, sinó que són més prompte narratives i llavors escoltar-los és com anar obrint llibres i llegint el contingut. I per celebrar el llançament del senyal que esperaves, este nou treball dels Amics de les Arts, he pensat en fer un vídeo especial. Avui et parlaré d'un llibre per cada cançó del senyal que esperaves. El que faré serà explicar-te una miqueta cada cançó de què va, segons jo, clar, perquè després les interpretacions són lliures i tu escoltaràs les cançons i diràs Irene, amb esta t'has flipat i no vol dir en absolut el que tu deies al vídeo. Però per això vull fer este vídeo també, per a que escoltes el disc, per a que llegis els llibres i veges si realment hi ha una connexió temàtica entre cada llibre i cada cançó que avui et presentaré. Així que vinga, va, que m'enrotlle. Anem allà. I ja no vam saber tornar. A veure, no vam saber tornar. Esta primera cançó del CD, que comença apoteòsicament, a mi em fa pensar en una parella que ha arribat a un punt de no retorn. Els membres de la parella, ambdós, han perdut el nord, ja han oblidat els motius pels quals estan junts, no saben relacionar-se sense fer-se mal l'un a l'altre, i tot i així s'encaboten a continuar junts. És com si tractaren de salvar la relació a la desesperada, però òbviament sense aconseguir-ho. No vam saber tornar a mi m'ha recordat a una novel·la que es titula La trama matrimonial i que està escrita per Jeffrey Eugenides. Així hi ha, entre altres, dos personatges, Leonard i Madeleine, que es coneixen a la universitat, s'enamoren, s'emparellen i molt prompte tot comença a caure en picat. Però tot i així, com els protagonistes de No vam saber tornar, insistixen a salvar la relació, però com més ho intenten, més ho empitjoren. De fet, hi ha dues frases a la cançó que per a mi resumeixen l'actitud que tenen Leonard i Madeleine en algun moment de la novel·la. La primera frase és esta. Saps fer com si això no anés amb tu, com si fos un tema meu que cal que afronti. Això és típic d'una discussió de parella on un li diu a l'altre que tot això que pensa o que sent sobre la relació són paranoies seues i que les ha de solucionar ella sola. I això li ho podria dir Madeleine a Leonard, perquè Leonard té èpoques en les quals passa absolutament de Madeleine i deixa que siga ella la que s'apanye a soles sense cap ajuda amb els desastres de la relació que han generat entre els dos, no només ella. I l'altra frase és esta. Soc molt bo dient el que no he dit, jugant amb el matís i fent-me l'orni. Això ho podria dir Leonard perquè moltes vegades és bastant manipulador i es fa l'orni, com es diu a la cançó. No sé si coneixies aquesta expressió, però significa fer-se l'orni és com fer-se el despistat, fer com que no passa res. Tu, per exemple, podries dir Miquel l'altre dia em va demanar que li tornara els 30 euros que li dec i jo vaig fer-me l'orni. Per a mi esta cançó va de no saber assumir les responsabilitats pròpies dins d'una relació de parella fins que la cosa ja està tan malament que no es pot salvar, que és el que els passa a Leonard i Madeleine, els protagonistes de la trama matrimonial. Escriurem al final tots dos, anem molt bé si també tremola el pols. El senyal que esperaves, esta cançó tan bonica que ja crec que és un himne més dels que aconsegueixen composar els Amics de les Arts. Per a mi el senyal que esperaves va de quan tu vols fer alguna cosa, vols atrevir-te, vols arriscar, però no t'atrevisses a fer-ho perquè tens por o perquè et falta confiança en tu mateix i també perquè sents que no hi ha gent al teu voltant recolzant-te. A mi esta cançó m'ha fet pensar en L'amiga genial, d'Elena Ferrante. Així hi ha dos xiquetes protagonistes que viuen a mitjans del segle XX a Itàlia i que s'anomenen Lila i Lenú. Lenú és responsable, és estudiosa i Lila és més rebel, és més salvatge, però és molt i molt llesta. De fet, és molt més llesta que Lenú, encara que no estudie tant com ella.
El que passa és que Lila al final acaba conformant-se amb una vida més convencional. D'una banda perquè, tot i ser molt llesta, no confia suficientment en ella mateixa i d'altra banda perquè no té el suport de la seva família. La seva família no vol que continuï estudiant. Però l'Enu, l'amiga, sempre confia en Lila i sap que podria fer qualsevol cosa que es proposara a la vida perquè sap que li sobra capacitat. I per això l'Enu li podria dir a Lila frases tan boniques com les de la cançó, per exemple. I si no existís el millor moment? I si cal saltar per tornar-te ocell? Jo crec que esta cançó retoma homenatge a totes aquestes persones que continuen creient en tu fins i tot quan tu has perdut la confiança en tu mateix. A més, per a mi el senyal que esperaves és un cant a la legitimitat de tindre por, de viure amb por, perquè diu frases com esta, escolta. Anem molt bé si també tremola el pols. Anem molt bé, tenim por. És a dir, Lila no hauria d'esperar a perdre la por o a guanyar confiança en ella mateixa per atrevir-se a fer les coses que vol fer, perquè la por sempre estarà ahí. La por és intrínseca a la vida i està bé que siga així. L'Amiga Genial, per cert, és la primera part d'una saga de 4 novel·les sobre Lila i l'Enu. El que passa és que jo la resta de novel·les no les he llegides i, per tant, no en puc parlar de moment. Perquè jo de tant en tant m'he de donar una treva. Perquè jo quan no puc més m'ho he de fer intravé. Ja sé que autoenganyo. Semblava que fossis tu, per a mi és una de les cançons més divertides de l'àlbum, no només quant a la lletra, sinó també instrumentalment, però alhora és la cançó a la qual més m'ha costat pillar-li el sentit i encara no estic segura que l'haig encertat, però bé. Jo crec que esta cançó va d'algú que acaba de trencar amb la parella i que es diu a si mateix que ha arribat l'hora d'estar sol, almenys durant un temps, i per això la cançó comença dient «He quedat amb mi mateix». No? I després diu que de tant en tant m'he de donar una treva per estar sol entre parella i parella, entenc jo. Ja sabeu que moltes vegades trenquem amb algú i als 2 dies ja volem tindre nòvio o tindre nòvia, Per favor, una miqueta de soledat a la vida no ve malament. Però, tot i que el personatge, el narrador de la cançó, sap que necessita estar sol, no aguanta aquesta soledat durant massa temps i ja molt prompte comença a buscar una parella que substituïsca a l'anterior. I clar, quan queda amb la primera candidata, que dic jo que l'haurà trobat a Tinder, perquè quina rapidesa, este personatge, quan queda amb ella, s'adona que encara no ha oblidat l'ex, no ha tingut temps per a fer-ho, és natural, i quan tira a besar-la, quan tanca els ulls per a besar a esta candidata, pensa, referint-se a l'ex, semblava que fossis tu, o sigui, està pensant en l'ex quan besa a l'altre. Doncs bé, esta necessitat de tirar endavant massa ràpid, sense deixar que el dol i la tristesa que provoca qualsevol trauma, com una pèrdua, una mort, una ruptura, sense deixar que tot això tinga el seu temps per a desenvolupar-se i per a calar en un mateix, a mi tot això m'ha recordat a esta novel·la, El teu gust, d'Isabel Clara Simó. Així, la protagonista pateix la mort d'una parella, d'una forma a banda molt tràgica, i també, com el protagonista de Semblava que fossis tu, tracta de passar pàgina massa ràpid, tracta de fer vida normal als 3 o 4 dies. No ho fa com ell, tractant de conèixer altres persones, sinó narcotitzant-se amb diversos entreteniments, volcant-se en la faena, però clar, prompte s'adona que el dol i la tristesa no li ho permetran. Per a mi el millor d'esta cançó és el final on es diu això. Deu ser tan dur cada cop que ensopegues amb una nova versió low cost de mi. I què vol dir el verb ensopegar? Doncs vol dir entropessar, que jo crec que és el verb que prioritzem al País Valencià per a dir això. Però tu pots utilitzar-los indistintament. Per exemple, pots dir anava jo tan tranquil·la pel carrer i vaig entropessar amb una pedra, no? O en un sentit més figurat, com el de la cançó, vaig ensopegar amb un problema bestial. Ja està bé que algú canti a l'horitzó, però qui de vosaltres cantarà els abismes? Els abismes. Els abismes per a mi és una cançó que critica esta mentalitat que ens han venut, jo pense que durant els últims 12 anys aproximadament, des de la crisi del 2008, i que diu que tu pots aconseguir tot el que vulguis, voler és poder, etc. D'una banda, esta mentalitat ha sigut positiva en el sentit que ha animat a molta gent a fer coses que d'altra forma potser no s'hauria atrevit a fer,
Però això té una cara B, i és que tot aquest sistema de creences pot ser molt enganyós i també molt frustrant, perquè quan tu comences a intentar fer una cosa i ho intentes i no ho aconseguixes, el que pensaràs, si tens aquesta mentalitat, és que alguna cosa no va bé amb tu, alguna cosa va malament, no estàs fent les coses bé, en lloc de pensar que igual el context, el que t'ha tocat viure, les circumstàncies socials, polítiques, econòmiques, també tenen el seu paper en la situació que estàs vivint i en els problemes que experimentes per a dur a terme els teus objectius. Doncs bé, a mi esta cançó m'ha recordat El cor de les tenebres, de Joseph Conrad. En El cor de les tenebres, que és una novel·la que es va publicar l'any 1899, hi ha un protagonista, Charles Marlowe, que rep l'encàrrec de viatjar fins al Congo per a buscar a un tal coronel Kurtz. I quan el troba, s'adona, d'una banda, que els nadius del Congo l'han transformat en una espècie de déu, l'adoren, l'han deificat. I d'altra banda, descobrís que este Kurtz ha caigut en una bogeria narcisista d'allò més pertorbadora, la veritat. Doncs tot això a mi em recorda aquesta mentalitat rotllo Mr. Wonderful que et contava adés, i que com els passa als nadius del Congo amb el coronel Kurtz, nosaltres hem transformat en una espècie de veritat última, que no es pot discutir. I relaciona aquesta mentalitat amb el coronel Kurtz perquè ell simbolitza tot allò fals i boig i perjudicial del gènere humà i que tot així nosaltres acabem deificant i transformant quasi en religió. En els abismes, els Amics de les Arts diuen que ja hi ha molta gent cantant a l'esperança. Pot ser de vegades a una falsa esperança, o a aquesta línia de l'horitzó darrere de la qual tu no saps què hi ha, però esperes que hi hagi una cosa millor de la que tens ara. O sigui, que ells diuen que ja hi ha massa persones, massa xarlatans, en ocasions, dient coses positives, optimistes i happy flower, però sense fons. I els Amics en esta cançó defensen que ara el que calen són persones que canten als abismes, que canten allò més fosc del món, però també de l'ésser humà. Aquestes coses que no per ser més desagradables són menys certes. Tot això també ho hem de veure i ho hem de dir perquè forma part de la nostra natura. Dieu-li al pare que si vam ser dos estranys no tingui cap remordiment. Ai, adeu, que bonica. A mi esta cançó m'ha recordat moltíssim a una altra cançó dels Amics de les Arts que es titula Louisiana o els camps de cotó. Em fa la sensació que els protagonistes d'ambdues cançons són la mateixa persona, però no sé, ja les escoltaràs tu i em diràs si aquesta teoria t'he trellat o no. Bé, aquesta cançó té un narrador en primera persona que bàsicament està a punt de morir-se i el que fa és acomiadar-se de les persones a les quals ha estimat. I hi ha frases tan boniques com per exemple esta. Digueu-li a ella que potser eren massa joves, però que no lamento res. I que això no s'ha acabat, que ho tingui clar. Si hi ha un després, l'espero. Doncs bé, a mi esta carta de comiat en forma de cançó m'ha recordat clarament a esta novel·la, Els dimarts amb Morrie, de Mitch Albom. Així el que fa l'autor és transformar en novel·la una experiència que ell va viure a la realitat, que va ser que un professor seu, al qual ell s'estimava moltíssim, estava morint-se i llavors el que feien era quedar tots els dimarts, d'ahir el títol de la novel·la, Els dimarts amb Morrie, i quedaven a casa del professor moribund per a conversar sobre la vida. Sobretot el que parlava era el professor que li donava a l'alumne o li comunicava, millor dit, les lliçons de vida que ell havia anat aprenent. Lliçons que normalment tenen a veure amb la relació amb un mateix i amb la resta de persones. Al professor li passa el que diuen que passa quan ja tens un peu a la tomba i de sobte ho veus tot clar i comences a detectar els errors que has comès al llarg de la vida, les coses que podries haver fet millor, les persones a les quals no has cuidat del tot bé, i una de dos, o te'n penedisses amargament o ho acceptes amb tota la pau i tranquil·litat del món i vas a la mort amb el cap ben alt. Doncs aquesta segona actitud jo crec que és la que quadra més amb el professor protagonista d'esta novel·la i també amb la cançó dels Amics de les Arts, que és preciosa. Cremava per tots cantons, cremava el més semblant a casa nostra enmig del bosc. Juliol 1994. Esta va ser la primera cançó que vaig tindre clar quina novel·la li corresponia.
El mecanoscrit del segon origen de Manuel de Pedrolo. A veure, per a mi, Juliol 1994 és una cançó sobre la pèrdua de la innocència, sobre aquest moment en el qual ja la infància queda definitivament enrere amb tot el que això comporta. Els protagonistes de la cançó, que són uns xiquets que estan passant l'estiu de 1994 tan contents, amb les bicicletes i tal, aquest moment d'inflexió els arriba per culpa d'un accident, d'un incendi que crema, entre altres coses, la cabana que ells tenien al bosc. I aquesta data, 1994, no és casual, perquè aquest any va haver-hi molts incendis molt greus a Catalunya. En fi, aquest foc que a la cançó crema la cabana dels xiquets, per a mi, simbolitza el foc metafòric que crema la innocència, que crema la infància per a deixar pas definitiu a l'edat adulta. I a la cançó es diu, per exemple, allò que ens fa nens, l'espurna salvatge, qui sap què vam perdre de més amb el foc? Eixa espurna salvatge que es crema en la cançó per a mi seria eixa innocència, perduda per a sempre. Alba i Dídac, que són els protagonistes del mecanoscrit del segon origen, també són xiquets que perden la innocència, però amb un fet molt més traumàtic que se't crema una cabana al bosc, que és que de sobte tots els humans es moren i aparentment només hi queden ells. I la cançó, de fet, comença d'una manera que jo crec que és molt pareguda a la novel·la, perquè els amics comencen dient això. Uns crits impacients trencaven la tarda. I al llibre, la primera escena consisteix en uns xiques del poble ficant-se amb Dídac, insultant-lo, assetjant-lo perquè és negre. I de sobte, pum, es moren tots al llibre, es crema la cabana en la cançó i adeu infantesa. Hi ha una frase en la cançó que és la següent. Cremaven pot ser rampoines, però per nosaltres eren tresors. Una rampoina, segons el Diccionari Normatiu Valencià, és un moble, un utensili o una cosa d'escàs valor o utilitat. Per a mi, esta frase explica en sentit metafòric el que ens passa a les persones quan deixem enrere definitivament la infantesa i totes aquelles coses que ens havien interessat passen a ser rampoines, no? Coses sense valor, útil en el present, encara que nosaltres sempre les recordarem com a tresors. A mi, per exemple, ja no m'interessen els ninotets de fusta amb què jugava de petita, però intenta furtar-me'ls, intenta llançar-los a la brossa i ja veuràs què passa, ja veuràs què passa. Són el meu tresor. Que allà fora era ple de farsants, de trileros del verb comprometre i que amb mi te n'havia salvat. Esta cançó és heavy. Conta com una persona trenca una relació amorosa i eixa decisió evidencia que moltes de les coses que li havia dit a la parella no eren certes. Per exemple, que junts podrien amb tot, que el seu amor seria per a sempre, que l'amor romàntic sí que funcionaria amb ells, etc. Però clar, eixa ruptura posa en evidència que tot això no era veritat, encara que quan ho estava dient, eixa persona sí que pensava que ho era. Esta sensació que transmet la cançó de saber que estàs trencant una il·lusió que tu mateix vas crear i que damunt et vas creure, però que ja no se sosté i no saps molt bé com escapar d'ella, a mi m'ha recordat a esta novel·leta curta que es titula La ballarina i és d'Ogai Mori. Així es conta la història d'un estudiant japonès del segle XIX que viatja a Berlín per a continuar formant i allí coneix a una ballarina per la qual perd el cap. Clar, al principi ell li promet la lluna, però arriba un moment en què eixa passió del principi s'esfuma, les coses comencen a anar no tan bé com al principi i ell ja no sap què fer per a fugir d'una relació que no li fa feliç. La decisió que pren el protagonista de la ballarina, en fi, és molt més covarda que la del protagonista de la cançó, et vaig dir, però bé, tu llits el llibre, escolta la cançó i després em dius què en penses. El meu cos et vol, a tu vol anar per lliure. El meu cos et vol, a tu i em porta aquí. És esta la cançó més festivalera, més disco, més funky de tot l'àlbum? Doncs, evidentment, sí. Jo crec que és la que més s'allunya de l'estil habitual dels Amics de les Arts, tot i que jo considero que és una banda molt eclèctica. El meu cos tracta bàsicament d'eixos cossos que desitgem i que volem tindre a prop, normalment els cossos dels nostres amants o del nostre amant. Vull dir, no sé, igual en tens un o en tens 100, jo no ho jutjaré, fes el que vulguis. I la cançó també parla de com moltes vegades és tan i tan difícil fugir d'eixe desig i renunciar
fer-ne per tal d'ocupar-te d'altres coses de la vida, perquè és que la vida continua passant, el món continua girant, per molt que tu estigues enamorat d'una persona. El que passa és que quan ens enamorem només veiem això, només veiem aquesta persona, la passió, el desig, I per a aquesta cançó jo he pensat en Gent normal, de Sally Rooney. I per què? Doncs perquè els protagonistes de la novel·la, que es diuen Marianne i Connell, el que més els funciona és la química sexual. Moltes vegades ells discuteixen, es malinterpreten quan es comuniquen, no s'entenen l'un a l'altre quan estan parlant, però al llit tot funciona de meravella. Els seus cossos es volen, això ja està claríssim. A més, Marianne i Connell, que són dos joves irlandesos que mantenen una relació bastant intermitent, saben, en el fons d'ells mateixos, que la seva relació amorosa no té molt de futur i que més els valdria conformar-se amb ser amics i ja està. Però no, la passió, el cor, pot més que el cervell. I d'això també parla esta cançó dels Amics de les Arts. Hi ha frases com, per exemple, esta: tu i jo som una fatal combinació de partícules, o sigui, això no acabarà bé, per molt que els nostres cossos es desitgen l'un a l'altre. O esta altra: el meu cos et vol a tu, vol anar per lliure, o sigui, el meu cos no fa cas al cervell, no fa cas a la lògica, et vol i prou. Separa entre tu i la resta, declarar-me addicte a la tempesta, d'estimar patint, de no saber qui sóc sovint. Resulta que jo no ho sabia, però Kokoschka és Oskar Kokoschka. És un pintor que va morir l'any 1980 i, clar, quan me'n vaig assabentar, esta cançó va cobrar sentit. Així es parla d'algú al que li passa com al narrador de Semblava que fossis tu. És una persona que acaba de trencar amb la parella i en lloc d'intentar avançar, d'intentar reconstruir-se, el que fa és obsessionar-se amb l'ex i el veu o la veu, la busca per tot arreu, fins i tot acaba veient-la en els quadres d'Oskar Kokoschka que visita al museu. Amb esta cançó jo immediatament vaig pensar en esta novel·la, Aprendre a parlar amb les plantes, de Marta Orriols. La protagonista, Paula, perd el marit en un accident i es passa la novel·la intentant superar un doble trauma. El primer trauma és el deixa mort i el segon trauma és que el marit, unes hores abans de morir, va dir-li que volia deixar-la per altra dona. Paula sí que tracta d'avançar en la vida, ella ho intenta, el que passa és que no ho aconsegueix perquè continua massa lligada a la imatge, a la idealització del marit, no para de recordar els moments que van viure junts i tot li recorda a ell, sobretot les plantes de casa, perquè era ell qui se n'ocupava. Paula veu el marit cada vegada que mira les plantes, igual que el protagonista d'esta cançó veu l'estimada dins dels quadres d'Oskar Kokoschka. I per tot això, Kokoschka és la cançó per a aprendre a parlar amb les plantes, de Marta Orriols. Em vas venir tan gran i vas canviar-ho tot. Mentrestant, l'última cançó del disc, superbonica, de les de plorar. És curiós perquè esta cançó s'explica a ella mateixa amb la lletra, i m'explique. A veure, el narrador d'esta cançó l'ha composada, l'ha escrita per a ficar-la dins d'una màquina del temps i enviar-li-la a una nòvia que va tindre fa 15 anys i amb la qual la cosa no va acabar molt bé, confiant que ella l'escoltarà i entendrà amb anticipació tot el que després farà que la relació no funcione, que la relació s'acabe, perquè els motius d'eixa debacle estan inclosos en esta cançó. Ell, per exemple, li diu això: em vas venir tan gran i vas canviar-ho tot. Jo mai sabia res, però em feia sempre el fort. La meva interpretació és que qui deixarà la relació en el futur serà el narrador de la cançó. Em pense que així s'està descrivint una d'aquestes típiques relacions on un dels dos membres de la parella està enlluernat amb l'altre, no? Se sent inferior a ell i, per tant, quan estan junts, els dos, n'hi ha un que no s'hi pot relaxar, que se sent malament amb l'altre perquè aquesta persona li està recordant permanentment tot allò bo que a ell li agradaria ser o que li agradaria tindre, però que no aconseguís ni ser ni tindre. Però no sé, això és una interpretació meua, Clarament, mentrestant, es correspondria amb esta novel·la, amb alta fidelitat de Nick Hornby, perquè així el protagonista, que es diu Rob, és un melòman que té una tenda de discos i a qui acaba de deixar la nòvia, i no m'estranya, perquè es comporta com un imbècil total. La cosa és que Rob, quan coneix a qui després serà la seva nòvia i després serà l'ex, el que fa és una cosa que es feia abans
abans, fa molt de temps, que era que quan a tu t'agradava algú, li gravaves un casset amb les cançons que més t'agradaven, no? Per tal de tindre un detall amb aquesta persona i lligar-te-la. Ara li fas una llista de Spotify i au, i tu diràs el que vulguis, però això no és ni l'1% de romàntic que allò del casset. Jo he pensat que Rob podia haver inclòs en eixa cinta, mentrestant, esta cançó dels Amics de les Arts, per anar avisant la nòvia de com d'imbècil seria en el futur. Així que Alta fidelitat de Nick Hornby és la novel·la per a mentrestant. I fins ací el senyal que esperaves dels Amics de les Arts, perquè, malauradament, doncs no hi ha més cançons. La pròxima vegada, en lloc de fer-ne 10, feu-ne 12 o 13 o 15, que no ens sobraran, no us preocupeu. Espero que este vídeo hagi complert el seu objectiu, o els seus dos objectius, millor dit, que eren, per una banda, que escoltes el senyal que esperaves, este magnífic àlbum dels Amics de les Arts, i tots els altres, que tots són molt bons, i d'altra banda, que t'animes amb alguna de les novel·les que avui t'he presentat, espero que sí. Si t'ha agradat el vídeo, ja saps, subscriu-te al canal, dona-li a m'agrada a aquest vídeo per a que pugui arribar a més gent i, important, deixa'm en comentaris si ja coneixies els Amics de les Arts, si hi ha algun llibre que et recorde alguna de les seues cançons, si havies llegit alguns d'estos llibres o, en fi, el que vulguis, jo et llegiré. I ara ja només queda esperar a que passen 2 o 3 anys per a que els Amics de les Arts llancen un altre disc i puga tornar a repetir un vídeo com este. Un beset molt fort i fins prompte. Adeu!